20 quilos de cacauet cru a punt per entrar al forn de llenya. Un forn únic a Europa i que encara torra fruita seca de manera artesanal. El forn és un forn de tipus del que s'anomena romà, perquè el foc no està a sota, sinó que està en un lateral. I a l'estar en un lateral la flama està més allunyada del producte i el torrat és més lent, és molt més lent. La indústria pot torrar 150 quilos en 30 minuts, nosaltres torrem 70 quilos en 2 hores d'ametlla. És un torrat just, el punt just, sense excessos, i té un punt fumat que ho fa completament diferent. La botiga Casa Gispert, a tocar de Santa Maria del Mar, va ser fundada pel metge Josep Gispert i durant anys es va torrar cafè i fruita seca que després es venia a la botiga. L'establiment encara conserva el mobiliari de l'època i en els cistells s'hi poden trobar ametlles, festucs, avellanes o nous de macadàmia que fan les delícies dels clients. El 70% dels compradors són locals. L'espai és bonic i és agradable, diguem-ne. És com un petit oasi, no? En aquesta ciutat moderna, doncs, trobar un lloc on pràcticament viatges en el temps. La fruita seca torrada en forn de llenya és incomparable amb qualsevol altra. I, bueno, és un lloc que tenen criteri, que et saben aconsellar, i pels que som amants de la gastronomia, doncs, és un petit paradís. Esporàdicament, quan passo per aquí, tal, sempre entro, miro, és una botiga molt, molt maca, i bueno, i aprofito per comprar alguna coseta. He quedat gratament sorprès per tot el que hi ha aquí. Molt ben organitzat, molt maco, de qualitat. Estic molt, molt content d'haver vingut i haver-lo descobert. El de la fruita seca és un negoci estacional i es ven més a la tardor i a l'hivern. Malgrat això, les brases no s'aturen des de fa més de 160 anys.